Quina és la vostra proposta principal per reduir el trànsit a l'àrea metropolitana de Barcelona i protegir la salut de la població durant aquesta legislatura? Amb quines alternatives de mobilitat? En tot cas, recordar que dintre del marc del que són les competències de la Generalitat seria donar suport a les mesures que poden prendre els ens locals de cara al que seria la restricció de trànsit dintre dels seus entorns urbans i, per tant, des de la Generalitat, el fet de potenciar el transport públic, sobretot insistint en la millora de Rodalies, que és una de les reivindicacions històriques que ja fa temps que estem fent en el govern espanyol. Més oferta també, tal com hem anat fent en aquest temps de bus urbà i interurbà, els carrils bus dels principals accessos a Barcelona i també incentivar les polítiques de park and ride. Evidentment també incentivar la transformació del parc en un parc més net. De més transport públic, de la mobilitat privada es tracta de que n'hi hagi molts menys vehicles i que aquesta sigui compartida, que hi hagi una electrificació de tota aquesta mobilitat i en aquest cas discrepo una mica amb l'apartat que has comentat de la xarxa de transport públic. El meu últim tren fa 10 minuts que ha marxat, per tant jo he vingut aquí amb cotxe i hauré de marxar amb cotxe. He arribat aquí amb bici des d'on he aparcat. Per tant, encara hem de fer moltíssima més cosa. I aprofito també per dir que moltes de les mesures que han de treure aquests 6.100 vehicles que permet per quilòmetre quadrat que hi ha aquí a Barcelona, doncs algunes ja estaven iniciades amb la llei de canvi climàtic, que ahir el Parlament va aprovar, que també amb el Jordi Terrades, que vam ser els dos ponents entre els altres partits d'aquesta llei, que el Tribunal Constitucional ha recorregut. Per tant, primer haurem de fer també aquestes cosetes prèvies que ens han tombat. Gràcies. Bé, compartim la preocupació per aquesta problemàtica de la contaminació, que evidentment ve per la mobilitat i l'accés de vehicle privat contaminant, i estem també d'acord amb que una de les principals accions que s'ha de fer és potenciar el transport públic. Això vol dir millorar serveis amb freqüència i amb fiabilitat, i això vol dir inversions, efectivament, fan falta moltes més inversions. També pensem que s'ha de reestructurar el tema de les tarifes per potenciar el transport públic, sobretot les tarifes de més d'una zona, que són les més cares, i és d'on justament necessitem treure gent del vehicle privat per portar-los al transport públic. També és fonamental ampliar la xarxa de bus metropolitana perquè el tren no arriba a tots els llocs, llavors el que té més flexibilitat són precisament els autobusos, i ara mateix tenen en alguns casos una flexibilitat unes cadències molt baixes, és importantíssim. També aquests aparcaments dissuasoris que s'han defensat, i també tenim que pensar en el tema del cotxe compartit, de noves formes de tinença de cotxe que ens ajudaran també a renovar, a tenir vehicles menys contaminants. L'anterior legislatura, no aquesta, l'anterior, el Parlament va aprovar la llei de finançament del transport públic, però que no s'aplica. Creiem que s'han d'articular els mecanismes que preveia la pròpia llei, és a dir, el reglament d'aquesta llei, justament per poder tenir més recursos econòmics per finançar el transport públic a Barcelona, a l'àrea metropolitana, a la regió metropolitana. Creiem que la nova legislatura ha d'abordar un tema que per nosaltres és essencial, des del punt de vista de la millora de les rodalies ferroviàries. Estic parlant no de les freqüències actuals, perquè a vegades té les seves complicacions. Hem d'abordar el debat del tercer túnel a la ciutat de Barcelona per poder connectar el nord i el sud metropolità. És l'única manera d'augmentar les freqüències ferroviàries en aquest entorn. Creiem que nosaltres proposarem l'aprovació d'un pla de suport a l'electrificació del vehicle pensant bàsicament en el transport de mercaderies. Gràcies. Bon vespre a tothom. Coincideixo amb la proposta de desplegar la llei de finançament del sistema de transport públic de Catalunya. Això s'hauria de fer amb un sistema tarifari social intermodal i a més en la variant que inclogui variables ambientals de millora de la qualitat de l'àrea i reducció de gasos d'efecte hivernacle. També defensem la implementació d'una autoritat única del transport metropolità que integri totes les competències autonòmiques i municipals, establir plans de mobilitat a centres públics, empreses privades, polígons industrials, etc., el foment del car sharing, que també ha sortit per aquí, i assumir la gestió dels serveis de rodalies i de trens regionals. Vale. Nosotros tenemos muy claro que para seguir viviendo en las grandes ciudades y en sus áreas metropolitanas tenemos que hacer un cambio del modo que nos movemos, tendrá que cambiar seguro.
También es cierto que estos cambios no pueden ser de un día para otro, tienen que ir implementándose progresivamente hasta que la sociedad vea normal que no tiene que venir a Barcelona en coche privado, tiene que utilizar el transporte público. Y el Partido Popular, en nuestro programa llevamos muchos puntos dedicados exclusivamente a este asunto. Tenemos propuestas enfocadas a lo que son las tarifas del transporte, como poner en marcha el abono 30-30, un abono para menores de 30 años que les costará 30 euros, servirá para moverse por toda Cataluña durante un mes. Queremos impulsar que la tarjeta T16 sea realmente gratuita, que no tenga el coste de emisión de 35 euros, y tenemos otros puntos concretos sobre la necesidad de inversión en las mejoras de infraestructuras. Tenemos que hacer actuaciones necesarias para lograr una mejor eficiencia de la red de ferrocarriles, tenemos que hacer intermodalidades allí donde sea necesaria, tenemos que tener una apuesta prioritaria. Després. Hola, bona tarda, vespre. Bé, no estic molt d'acord, jo crec que tenim un problema de mobilitat gros, potser a Barcelona no estan, i això provoca aquests nivells de contaminació atmosfèrica que tenim ara mateix. Pensem que necessitem mesures estructurals i transversals, no mesures reactives, i per això hem de reduir el trànsit privat rodat, privat, de tot tipus. Per això volem la implementació general de zones de baixes emissions o ZUAPs, que ara s'ha oblidat una mica aquesta paraula últimament, i això s'ha de fer a partir de llocs especialment sensibles, com són hospitals, col·legis, universitats o llars d'infants o de gent gran, i estendre-les a partir d'allà. A més, proposem l'eliminació o la reconversió de carrils a les grans vies del país que es dediquin a transport públic o a transports d'emissió zero autèntica. I a més, tot això ha d'anar lligat a l'increment del transport públic, molt bé, però a preus populars. Populars per no discriminar aquells que estan més desafavorits.